No hi ha cap punt fix. És que és molt bona la pregunta. L'has sentit de tothom? Com podem saber en quin punt de l'espai ens trobem? Mireu, abans pensàvem que la Terra era el centre de l'univers i que tot girava al voltant nostre. Avui en dia sabem que la Terra gira sobre el seu eix a 1.000 km per hora, que també ho fa al voltant del Sol a 107.000 km per hora, que el sistema solar es mou dins la Via Làctea a 825.000 km per hora i que la mateixa Via Làctea viatja per l'espai a 2,3 milions de km per hora. La veritat és que no hi ha cap punt fix.